El silenci és el mur que envolta la saviesa. Proverbi àrab. Un rostre silenciós pot expressar més que les paraules, o vídeo. De vegades cal callar per... per saber... De vegades cal callar... De vegades cal callar per... per saber... De vegades cal callar per saber... Quan parla... De vegades cal callar, diu. Quan parles, procura que les teves paraules siguin millors que el silenci. Proverbi àrab. Els rius més profunds són sempre els més silenciosos. No trenquis el silenci si no esperes millorar-lo.